I bé, el vostre nom, Eva i... Emma. Emma. I què sou? Som les fallers majors de la Junta Local de Sedaví. De Sedaví. Acosteu-vos un poc més a mi. Bé, com a falleres majors, que damunt vos tinc a les dos juntetes, com se viu la festa fallera quan ja estem ahir? Ja estem ahir, que portem 10 dies de festa ja. Amb molt nervis, emoció i moltes esperades, la veritat. I... ¿Habíeu vist alguna vegada la mascleta des d'ací, des del balcó? No, la veritat és que és la primera vegada. Una emoció, entenc. Sí, sí. Emoció, nervis i amb molt de ganes. I què espereu d'esta mascleta? Pues jo crec que va ser impressionant. Damunt és diumenge, està ple de gent, i jo crec que va ser vibrant, la veritat. Vibrant, això esperem que siga, i tu com a fallera major infantil. Què és el que més disfrutes de les falles? Tot els actes i la crida, l'ofrenda i tot. L'ofrenda que ja s'acosta. I avui, d'esta mascleta, què esperes? No sé, que el disfrutem i això. Que ens sorprenga també, no? Perquè cada dia van superant-se. I de totes les emocions que conformen les falles, què és el que més vos colpeja? Quines són les emocions que diríeu? És que per això m'agrada tant les falles, m'agraden tant les falles. Sobretot nosaltres, a ser falles majors de quatre grans comissions de Sedaví, la germanor, la il·lusió de tots, i la veritat és que, sobretot la germanor. La germanor. Sí, sí. Lo mateix, sí. Jo crec que la germanor és el que tots repeteixen, perquè al final sou una gran família. I bé, xiques, de cara a les falles 2024, quin desig teniu? Perquè encara queden dies de festa. Sobretot, jo vull donar un missatge que és d'inclusió, de cap, per favor, que no tinguem ninguna... Imprevist. Sí. Entonces, que la gent estiga en cap, per favor, que no se facin mal, que respetem, sobretot respetem a tots i a totes, i amb moltes ganes, la veritat. I si ens estan veient des de Sedaví, quin missatge t'agradaria llançar? No sé. Gaudiu de les falles. Sí. Que gaudim de les falles tots junts i això. Que continuï la germanor. Moltes gràcies per haver passat per ací. Gràcies a vosaltres. Gaudiu de la mascleta i ens veiem per ahí fora. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Ho he dit per ahí. I ara, continuant amb les falles de Sedaví, entra a parlar amb nosaltres el president de la Junta Local Fallera. Hola, moltes gràcies. Bon dia. Moltes gràcies, bon dia. En quin nom em tinc que dirigir a tu? José Miguel o Pepet. O Pepet. Pepet. Com és el president de la Junta Local, que és l'organisme que gestiona tot el que ven falles, que és una agenda ben gran? Pues sí, i això que és una Junta Local, són quatre falles, és xicoteta, però porten molta feina. Jo no tinc ni idea si és que porten 14, 15 i 20 falles, com se poden apanyar. Jo me vaig marejar. I havies estat abans en el balcó alguna vegada? Sí, ja. Jo ja havia vingut diverses vegades, perquè jo he estat 14 anys. Primer de vicepresident, després dos de president, i ara me vaig deixar i ara he tornat a treballar com a president. I entenc que hauràs viscut la mascleta des de dalt i des de baix. Què t'agrada més? D'ací dalt és molt millor, dona, veigés. D'ací dalt se veu espectacular. D'ací dalt és una experiència. I d'aquestes falles, de cara a aquestes falles, quin desig tens? Què és el que més t'agradaria emportar-te d'aquestes falles? Dona, doncs el que més m'agradaria d'això és que mos acompanyara l'oratge, que no mos fera ni mos ploguera, que ja s'han banyat, ja que no ploga més, i ja no tenim prou de taula fins al 22, per lo menos fins al 22. I bé, la festa fallera mai acaba, perquè encara que ara acabem el dia de neu, ja comença per a l'any següent, no? Exacte, jo tots els anys, el dia de neu a les 12 i mitja, jo ja m'avorre. I el 20 me torna a apuntar. És que... No para la festa. No, i a continuar. I així anar jo ja porto 48 anys. 48 anys, 48 anys. En la meva falla, 48 anys. I quins desitjos tens de cara al futur? Continuar molts anys més? Tot el que ve al cos aguanta. I animar a la gent jove, que n'hi ha escarrer de nosaltres, que se faci l'ànimo i que se presenta com a presidents, com a falleres, i això que no pare. Per anar continuant la tradició. Per continuar la tradició i a veure si la gent jove se fa l'ànimo. Perquè no n'hi ha manera, eh? Jo crec que a poc aniran animant-se. Sí, perquè sí, quan veuen que venim així, i això està tan xulo, mos veuen per la televisió i tot el rotllo, jo crec que algú que altre se farà l'ànim molt. Amb este missatge i amb esta crida que la gent jove s'apunti a les comissions,
acomiadem esta entrevista. Moltíssimes gràcies per haver passat per ací. Vale, a vosaltres. I que gaudiu d'esta mascleta. De acuerdo, moltes gràcies.